Sí, senyor Sánchez, pot parlar vostè. Quan Parla vostè, no? Si no ha acabat encara... Quan vulgui pot parlar vostè. Gràcies. Per al·lusions també, perquè així constantment s'està fent al·lusions a un període. Jo recordo que així del govern, que efectivament tenim en coalició amb el Partit Socialista en l'any 2005, en setembre-octubre del 2005. Fa 7 anys. És possible que a Rajoy li vinga bé traure l'argument de l'herència com a argument que el salve, en certa manera, del moment actual, però a vostè ja no li va bé aquest argument de l'herència rebuda, perquè fa 5 anys vostè que està governant, 5 anys. I si no recorde mal, el conveni, quan el senyor Gumersindo Vinarejos abans ha fet esment de la modificació que se feu del conveni del futbol. Efectivament, se feu en el 2007 una modificació del conveni del futbol. I aquesta modificació se feu per a contribuir a pagar la xespa, que tots sabíem que la xespa l'estava pagant el club de futbol. No sé des de xune vostè en una informació dient que fa 2 anys s'ha enterat del conveni, aquesta informació vostè la tenia, perquè fa 5 anys que està governant, senyor mío. No està governant des de fa un parell de mesos i li ha vingut ara tota aquesta informació de sofeto. És que no. Vostè fa 5 anys que està governant. Però 5 anys. No me refereix a això, però vostè sap els avals que n'hi ha en el banc, quines firmes n'hi ha en el banc? Jo d'això ni tenia coneixement en el 2005 ni tinc coneixement. Però nosaltres no estem parlant d'això. I el senyor Gumersindo... Però jo sí. És que vostè està argumentant en unes qüestions que nosaltres no hem criticat. Nosaltres no estem qüestionant en absolut que se resolga el conveni del Pollos per a resoldre un conveni amb una associació que ja no existeix. És que nosaltres no podem estar dient una altra cosa que se resolga aquest conveni. Nosaltres estem qüestionant i el que s'ha criticat són les formes. Les formes. I vostè les formes fa un poc de temps, ja prou de temps, que les ha perdudes, però la major part d'elles. Nosaltres creiem que la nostra actitud ha sigut molt responsable i està sent en la majoria de plens molt responsable. I vostè ens està atacant i ens està renyint com si foren xiquets d'escola. No som xiquets d'escola, ni vostè és el nostre mestre. Però sí que s'està renyint un ple darrere de l'altre, com si nosaltres vinguem així a passar el rato. Nosaltres no venim així a passar el rato, ni a fer que la gent passi el rato. Nosaltres venim així a donar informació, però difícilment podem donar informació i donar els nostres arguments si vostè no se'ls facilita. I fa 5 anys que està governant. No li pot haver arribat de nou tota la qüestió del futbol. Que el futbol era un pufo ja se fa molt de temps. No en el 2005 quan se signà aquell conveni de la xespa. Menys temps. Fa molt menys temps. I vostè sí que tenia informació que està governant 5 anys. Perquè jo recordo en l'última reunió de portaveus que tinguérem abans de l'anterior legislatura que en aquesta comissió informativa se va plantejar coses molt greus del Pollos. Molt greus del Pollos. O sigui que no és de fa 4 dies que vostè té aquesta informació, no és de fa 4 dies, és de fa molt més temps. I vostè la tenia. I nosaltres desdejunàvem en aquest moment en algunes coses, en la majoria, en altres, ara. Fa apenas 2 hores. I vostè ve així a renyir-nos dient que no som responsables, que no sé quant, que no sé menys, que s'està parlant d'unes altres coses. No s'està parlant d'unes altres coses, s'està parlant de transparència, de formes. I vostè no les té, les ha perdudes fa molt de temps. No, sincerament, gràcies.